Què tal, Free? Doncs aquí estem. Sí? Una mica de jet lag. De jet lag. Acabo d'aterrar, això ja ho No saps. parlis, que és que han sigut moltes hores de viatge d'avió. 2 hores i mitja. 2 hores i mitja. Més l'hora del canvi. És que clar, aquesta hora et mata, aquesta L'hora del hora. canvi te la lia. Tu què tal, com estàs? Jo, comencem ja? El torrondo? Sí. Vinga. Jo aquest cap de setmana he anat a la platja. Torrón duríssim. Vale? Puah, tema així com molt conflictiu, no? Quin la tipus de platja. playero ets, tu? 15 anys? Portes neverita, altaveu... No, sombrilla. altaveu mai. Altaveu mai de la vida. No suporto la gent que va amb altaveu. Vale. Parasol ha sigut el primer any que l'hem adquirit. Quan es van complint anys es va veient que fa falta. M'estic pensant cadireta. Cadireta jo crec que em faria bastant feliç. Però això s'han de complir més anys, normalment. La cadireta sol ser desbloquejat als 50, 55... Ja, però sempre he sigut un adelantat a la meva època, jo. Vale. M'és igual semblar un viejuno. Normalment veiem els xurumbeles. La cadireta, per suportar el pes, no? Sí. La cadireta i la nevereta amb la cervesa és com... Uf. Per cada nen nou que tens, més birres a la nevereta Exacte. i més utensilis de platja. Aquest, que se't permet més el beure alcohol, no? Quan tens fills. Sí, Normal per l'altra banda. és obligatori, pràcticament. Pues jo a la platja, aquest cap de setmana, he après una coseta que he forjat la meva opinió en quant a l'ús del mòbil en espais d'ús comú. Però vols dir quan estàs tu sol en un espai públic? No. O en Quan un espai situació de públic situació? és compartit, que tothom miri el seu mòbil. Vale. Estic tot el rato mirant el seu mòbil. Perquè jo no vull anar a la platja i baixar del meu pis per anar a la platja i que tindre darrere uns senyors parlant sobre que un s'ha demanat la baixa i el seu jefe no ho sap, però ha anat el cap de setmana a jugar a futbol. I prefereixes que estiguin ells callats, cadascú Que el es seu? caiguin de boqueta i miren el mòbil. Tu vols un I vagó del jo silenci? escoltar el mar. Un vagó del silenci? A escoltar el mar així. Vale. I si s'ha de dir alguna cosa, que s'ho diguin per WhatsApp. Podríem apostar per una solució de 2 estats on hi hagi una platja per gent que parla i una platja per gent silenciosa. No. Només platja per gent silenciosa. 4 divisions. I l'altra Nudistes nudista. que parlen, nudistes que no parlen, gent que es vesteix que parla i gent que es vesteix que no parla. I una no per et serviria? nens. Parcel·les de 2 metres Sí. es lloguen a l'Ajuntament. Jo crec que l'altaveu estic d'acord, jo tampoc el voldria, però que la gent parli de moment és una cosa que... Bueno, Que mirin el mòbil, que per això està. estaves una mica en el mateix barco que l'Albiol, no? Que volia prohibir els aniversaris a les platges. Què? No, però això era un tema racialitzat. O sigui, és El tema era racialitzat. Sí, perquè o sigui, saps a Amèrica que es va prohibir la marihuana perquè les comunitats afroamericanes eren qui trepitjaven amb marihuana Vale. i no es perseguia tant com la cocaïna perquè eren les persones de major poder adquisitiu que consumia cocaïna? Doncs l'Albiol, als compleanys a la platja, era una mica això. Quin tipus d'aniversaris vol l'Albiol? Vol aniversaris que es facin a cases de 3 pisos, amb jardí. No vol aniversaris de taules de càmping a la platja. Ara tu t'has canviat de banc, de Exacte. vaixell, no? Ets un No mercenari. tan sols a la platja, sinó al metro també. Que la gent calli. O sigui, ja, saps el típic... Estic d'acord que al metro no tens per què parlar amb ningú en cap moment, mai, sota El cap típic circumstància. raonament de... Oh, al metro, tothom mirant el mòbil. Tothom mirant el mòbil al metro. Molt millor abans. Gràcies a Déu. Oh, i tant, que mirin el mòbil! Al metro, Deixa'ls sí. mirar el mòbil, que han de parlar entre ells. Doncs tu imagina't pillant al metro al matí i que la gent es posi a parlar entre ella, tio. Que et vingui un senyor i et digui ei, què tal? Anem a parlar, Ja. anem a forjar amistats. No m'agradaria que... Com LinkedIn, però menys fàstic. On s'ha de mirar també el mòbil? A les cites. Sí. Jo trobo romàntic Si ens hem conegut pel mòbil ja. que 2 persones estiguin mirant el mòbil en una cita. La gent dirà, oh, però és que no es parlen. El mateix mòbil o Han cadascú el quedat- seu? Han quedat per no, cadascú el seu. Han quedat per no parlar, per mirar el mòbil, per això no quedis. No, perquè no els hi fa falta parlar. Amb la seva companyia ja tenen suficient. Un mira els seus memes, l'altre mira els seus memes. Si això els comentes... Però estem parlant d'una cita de gent que ja porta molt de temps junts o unes primeres cites a una cita? Qualsevol. Des del principi, de la primera a des del l'última. principi, pum, mòbil a la cara. Jo he practicat molt i practico molt el mirar reels junts.
Però reels que potser ja hem anat guardant a me gusta o archivados, Però pensant, li agradarà. I llavors ho veig com una activitat maca. jo he anat amb una persona i em ve amb una presentació de Reels, no, bueno, què penses d'aquest? No sé És què, maco, perquè els vas guardant ja pensant en l'altra persona. I l'altre no tenia aquest concepte de cita, no? D'anar al cine i que enmig del cine l'altre et coli el mòbil. Què opines sobre aquest gat fent l'helicòpter en el ventilador? És que hem de ser ja clars. El cine ha d'anar morint I ara... i que només fiquin reel rere reel. Reel 2 hores de reel, reels. tot el rato. Sí. I ara ensenya'm... Prou cinema. I ara ensenya'm els Reels teus, en català. I després diu... 3 hores de cinema. Reel rere reel rere reel. I si tothom està mirant reels, també, millor, perquè així puc veure tots els seus reels i una pantalla amb molts més reels encara. En Rafa Nadal Sí. li han fet un homenatge. Un altre. Aquest senyor no se'n va mai del tennis. No, però que vagi a Turquia ja. És una mica el Perro Sánchez, no? No el foten fora. Sí, ja no pot ni... S'està arrastrant, no? Fins on jo sé. No, que no pot jugar, no No juga. té meniscs, està, no té res. està completament que no juga, ell apareix allà i li fan un homenatge. Bueno, per una gran carrera que ha tingut, no? Esportivament, pues... Però que parin ja. Prou. Prou. Adeu. Vés-te'n a casa teva. És com una banda d'aquestes que surt i diu, bueno, l'última, i torna. Exacte. Però sense tocar, com si Ja no diguessin pots l'última i ja no tornessin. pots fer més anuncis de Kia. No, un últim anunci de Kia. No. Final. Prou. Ja un Turkish Airways i te'n vas a ficar cabell. Però això no és l'important. L'important és una cosa que he descobert del Rafa Nadal. Què has descobert, Albert? Que el fill del Rafa Nadal... Té un fill? Sí. T'ho juro que primera notícia. Saps com es diu? No sé, Juan de Borbón IV. Rafa Nadal. Vale, perfecte. No podia ser una altra manera. El fill de Rafa Nadal es diu Rafa Nadal. Rafa Nadal II. Jo, I Pereira. digues als teus fills com et doni la gana. Si ets una persona normal. Si tu et dius Paco i ets una persona normal, pots ficar al teu fill Osama bin Hitler, m'és igual. Vale? Però si ets famós, Com per exemple Osama bin Hitler. com per exemple Rafa Nadal, not related to Osama bin Hitler, No que se sàpiga. tothom té la seva vida, no? No ho jutgem. Descobert l'amant de Rafa Nadal. En un zulo d'Afganistan. Has de decidir una mica... O sigui, ets el millor en tenis. Tens un llindar molt alt. Si li fiques Rafa Nadal al teu fill, probablement la gent prejutgi una miqueta la seva vida. No, la pressió hi és ja directament. I és, però sobretot si et diu Rafa Nadal també. Es podria dir Paco, que esperaríem molt d'ell en quant a jugador de tenis. Però la capa aquesta, com la guinda, no fa falta. Ja. No fa falta. O sigui, l'únic que pot funcionar millor és si té més pèl. Potser Si té bon pèl. Mira en com Rafa enganyar. Nadal Júnior, que té més pèl que son pare, però la resta. Igual té com un No projecte de... això segur que ho farà, tornar boig al seu fill perquè sigui tenista professional, intentar tornar-lo a fotre en els rànquings de la TPL o com es digui, i que si tu busques a Wikipedia es confongui i no sàpigues quants cops ha guanyat un gran slam Rafa Nadal, perquè has de diferenciar entre un i l'altre, i com, bueno, Rafa Nadal, banderita d'Espanya. O Vaig ser jo o va ser el meu fill? No ho sé. O entrenar el seu fill i que sigui el millor i que a l'últim partit de tenis es presenti ell també. Sorpresa. Pam! I el T'esperaves vulgui una persona guanyar i de el club. rebenti. Només, Rafa Nadal, només n'hi ha un. El cap d'aquest tio... Canvia't el nom! I li obliga a canviar-se el nom. Canvia't el nom! És insondable el cap d'aquest tio, per tant, qualsevol cosa que m'acabin Jo diria que és explicant... bastant sondable el seu cap. Sí, li haurien de fotre unes sondes, no? Bueno, és que era col·lega de Frank de la Jungla, no? Per mi són col·legues, tio. Rafa Nadal tira una mica cap a dretes. Sí, per això. Per mi han sopat junts aquesta gent bastantes vegades. Sí, no? Han menjat capibares junts. Sí. S'han partit un emu. Capipota, Sí. uns peus de ministro, clar. Doncs crec que ficar-li que el Rafa Nadal li fiqui al seu fill Rafa Nadal és una miqueta com si el rei Felipe li posés al seu fill de nom Juan Carlos. Rei Felipe, li fiqués. No, Juan Carlos, com el seu avi. Bueno, Perquè la gent ja s'esperaria moltes coses. La gent ja esperaria que aquest noi... O sigui, si aquest noi no es fa putero de gran, bajonazo. molt, sí. El primer elefant als 12. Si el seu fill, com a mínim, no mata una germana d'un pistolazo, Com a mínim. com a mínim, Però és que les germanes es pensirien de cop. Si de cop neix un fill de Felipe, les germanes es farien infantes de cop, però en plan, físicament, en 2 dies veuries que
es pensaria. Això li va passar a la que és... Serien les mellizes de com es diu? La Ventafocs. Que eren fees. Eren molt fees. Tenien peus lletjos, a més a més. Aquest trauma, que eren lletges. Eren lletges com un pecat. Lletges per dintre A Disney, i per fora. les germanes eren sempre lletges i els dolents, queer, sempre. Sí, això sí que és veritat. La Úrsula, queer. El Jafar, queer. Ben queer tots. Qui més? Inclús el del Rei León, tio. En Ficaven una mica, sí. amb manerismes, no sé per què. Després li van fer un fill guapo. Però perquè era bo. Era bo, clar, però tenia com les faccions com de seu dolent, però era com en Mark Lenders, era un gitanillo guapo. Perquè era malote. Era malote, però amb un bon cor. Aquests personatges també els dominaven bastant. Què portes tu? Anava a anar a un festival aquest cap de setmana. Un festival que, mira, quasi que per sort no hi he anat perquè era de Bass in the Park, full... No tecno. Ah, sí, tinc gent que he conegut que ha anat. Hippies aquests, tecno-hippies, tens tu. Vale, doncs jo tenia entrades per això perquè en algun moment vaig flipar-me i vaig dir, va, sí, aniré aquí. Però després, mira que les vam comprar fa 4 mesos, però després va coincidir que tenia un viatge també des de fa 4 mesos. I com que no havia fet el calendar, doncs coincident. I vaig voler vendre l'entrada. I em vaig cabrejar, Albert, perquè m'han intentat estafar online que flipes. Sento el que ven. Sent jo el que ven. Al propi compte d'Instagram vaig ficar, venc 2 entrades perquè al final no puc anar. Vale, me va obrir un Instagram. Van obrir un parell, però m'intentaven negociant. ratejar. Sí. I jo dic, mira, O a la pop. l'estic venent a preu de compra, no m'arratllis. Sobre estava sold out, o sigui, li interessa. Ja. Vull vendre, recuperar els diners i a xapar. I ja està, no podia enganyar ni res. També costa fiar-se, jo ho entenc. Però bueno, els que m'haurien per ratejar els bloquejava i a prendre pel cul. Molt ben fet. Però una, La meva germana, bloquejada. a ratejar, que se'n vagi a una altra banda, em va obrir i em diu, guai, tu 38 cadascuna, no sé què, sí, 70 les venien. Te pago 70 però t'ho hauré de fer per transferència. I jo, bueno, vale, com tu vegis, me va millor Bizum, però com tu vegis. I diu, però jo li dic, perquè tu t'afies, t'envio la primera, me pagues i t'envio l'altra. Perquè ho solc fer així perquè m'afio de la gent, però soc subnormal. I li vaig enviar la primera, però ella va com ignorar-me, això de la primera o així, ho va ignorar. I de cop m'envia una captura a pantalla on diu, ja t'he fet la transferència però m'he equivocat i t'he enviat 470 euros. M'envia una captura a pantalla on... Em sembla molt loca aquesta forma de timar. Sí. Estranya. Però bueno, jo aquí encara vaig dir... Primer no vaig sospitar amb lo de l'ingrés perquè podria ser que no tinguis Bizum, em sembla raríssim, però bueno, podria ser. I després em diu, t'he fiat 470 euros. I bueno, pues, perdona, ara quan ho rebi, t'ho torno. I diu, és que ho necessito ara perquè eren diners del meu nòvio. La del príncipe africano. No sé si m'ho pots tornar perquè he de salvar el príncep de Nigèria. Ho necessito ara mateix. I va ser... Aquí és quan vaig dir, bueno, a veure, soc tonto, jo em fio de la gent, però no soc tan tonto. El del mòbil tenia un més 72 492 3888842 888 Shakur. Tot era per Instagram. Era un perfil d'una noia que semblava creïble. Tenia 100 i pico seguidors, 0 publicacions, això sí que era una mica suspicious. I va començar a dir-me... OF here, no? OF here. Necessito els diners, porfa, que eren del meu nòvio, que me'ls ha deixat, ja està mort, i ara entén-me, no sé què. Aquests diners tenen com un valor sentimental, com una cosa molt estranya. No tinc un puto duro. Els 470 que m'has enviat són els únics que quan entrin tindré. Jo no tinc ni un duro. Quan m'entrin te'ls torno. Plan, què vols que et digui? Canviar-te tu la foto per la seva foto. A més, per timar-la... Tio, perdona, t'he enviat 4.400. Enviem 4.000 avui. Sí. I ja està, em van intentar estafar i això em va tocar els collons. I a més em va fer veure que jo seré el típic senyor gran estafable fortament, fortament estafable. He pensat molt en el meu pare, que és molt estafable. En plan, el truquen, diuen, hola, somos de recursos humanos de Amazon. Ponga aquí. I ell, sí. I porta 15 anys jubilat, Clic. Sí. T'envio el número de targeta. Yes, sí. Saps que si dius sí, te graban com sí, nada? Sí. Pues sí, soy Juan. Soy Juan y mi DNI es 49233. ¿Cuánta bancaria? No me acuerdo de la contraseña, la tengo que decir en voz alta. Tápate los oídos, no la escuches. No rigues, perquè jo vaig trobar el meu pare discutint amb la meva mare. Rotllo, Joan, no pots tornar a fer això. Han vuelto a detener al príncipe de Nigeria.
¡Vuelven a tenerlo! ¡Karim! Necessita la meva ajuda. No ho No ho entendràs, entens. carinyo, no ho entendràs. El meu pare estornuda i li apareix la contrasenya de la caixa a un rus, que no és ni hacker. Més coses que han passat aquesta setmana, tot i que no personalment a mi, en general. Banderes a media asta a casa dels sotaneros i sotaneres perquè ha acabat la lliga de futbol professional. Per què sotaneros? Els sotaneros, tio, la sotana, gent que mira la sotana. Ah, per mi un sotanero és una gent que està al sòtano. En quin context has fet servir tu? Sotanero. Mai. Tinc un col·lega que és sotanero. Viu Però en és que la sòtano. sotana tampoc. Bueno, pues Activata, que és el podcast més gran d'Europa, el Patreon més gran d'Europa. És que no m'agrada el futbol. Bueno, És que... per això, a casa teva les banderes no estan a mitja asta. Però a casa És que no m'agrada el futbol. del 70% No escolto d'Espanya el futbol. estan... Les noies. A mitja. Les noies del futbol, molt bé. Això, aquest xiste el farem cada setmana, no? Cada setmaneta. Cada setmana. I amb ella s'ha acabat, això sí que m'afecta a mi personalment, la Lliga Fantasy. Saps el que és la Lliga Fantasy? Sí. Pues s'ha acabat la Lliga Fantasy. Ara ja no tinc cap mena de tema de conversa amb el meu jefe. Clar. Cada dia parlàvem de la Lliga Fantasy. Ara El teu jefe, quin prototip de persona de jefe és? és un tio que no es fica gaire en la teva feina, et deixa fer, però tampoc farà massa per ajudar-te en la teva carrera. Serà... Jefe amigo. Vive y deja vivir, però tampoc em moguis molt les coses. Anem fent. Va, està bé. I No el- és el millor dels jefes, tampoc és el pitjor. I en lo personal, sé d'ell que té una filla i que sempre fica 4 defenses perquè diu que és més segur. La mitja en el fantasy és millor ficar 4 defenses. Li sembla menys arriscat. 3-3-4. Sí, 4-3-3, no al revés. No, 3-3-4. És la que no fa normalment. I... Ell tenia 50% d'acertar. Jo ho intento. Aquí, ara si no, mon pare... És que ara, de fet, si mon pare que arriba a veure m'estàs aquest liant. capítol, ara faria... Ha, ha, ha! A la Guardiola, que era 4-3-3. No tinc ni idea. A veure, no sé de futbol, tampoc. La Guardiola era 4-3-3. Jo crec que perquè la gent jugui. que el primer que dius... La pilota s'ha de moure! Jo crec que el primer que dius és les Dinamisme! defenses, però no estic segur. Tiki-taka, tiki-taka. Aquí sí, tiki-taka arribava, que era moure la pilota. Mica de joc. Fins aquí, 4-3-3-3-4. Que bé que juga el Barça. Juguen. No estem anant enlloc, Albert, calla ja un moment. El fantasy, bàsicament, és un joc on tu, quan va arribant la setmana, Sí. el cap de setmana on van a jugar, agafes a la teva aplicació i busques els teus violadors preferits i els alinees. I en funció del que facin aquella setmana, doncs puntues més o menys. I ja està. I només serveix per tenir grups de WhatsApp que es diuen Padel i putes o coses d'aquestes i enviar-se per allà... enviar-se per allà memes on et fots amb l'altre que ha fet menys punts que tu perquè uns jugadors en el teu joc d'equip imaginari han jugat millor que els seus. I això uneix moltíssim. I ara, durant 4 mesos, no ho tindrem. Per sort, amb el grup d'amics que jugàvem al Fantasy sí que quedarem per fer alguna patxanga de futbol i ens riurem d'aquella que se li trenqui el menisc, per exemple, perquè és 100% que 10 persones de 30 anys jugant a futbol Un es trenca el menisc. és una gràfica O que se li trenca és el creuat. minut, menisc. Ojo creuat. Ha de ser una putada que per un partit de diumenge t'estiguis 6 mesos de rehabilitació perquè un senyor de 50 anys que ha begut 2 copes de més ha decidit que aquesta pilota la guanya ell. I a més, Però és el que t'arrisques quan fas aquestes després coses. vas a la platja i ho expliques i toques el collon a la gent. Correcte, i es tanca el cercle i amb això més o menys ja podem deixar per aquí la conversa de què ens ha passat aquesta setmana. Tot i que falta una última cosa, que és que he descobert una cançó, Albert. Igual que la setmana passada vam recomanar una de Guitarrica a la Fonte, he decidit que ara Cada setmana una serà cançó. una secció que és recomanar la cançó que he descobert aquesta setmana, perquè així també em forço a mi mateix a descobrir música. Intentaré que sigui en català. Quina ràbia m'estàs De moment, no ho ha sigut tampoc. Soc un malòman. he escoltat i m'ha agradat molt, m'he ficat en un bucle la cançó Un secreto, del grup Xego, crec que es diu Xego. Xego. Però Xego. no són argentines, són 3 noies de Madrid que m'agrada molt. Xego. I crec que amb elles ja són 2 grups de Madrid, així que el que sí que hem de fer és, almenys, descentralitzar les recomanacions. Però de moment, aquestes maneres. Guitarrita de la Fuentes, de Madrid? Crec que sí. Ah, jo creia que era d'Andalucía. Crec que no, crec que fa Andaluz Face. Sí? Fa una miqueta apropiació cultural? Una mica. Ens agrada molt apropiar-nos culturalment dels andalusos. Són els nostres negres, diria. El hip-hop, com Eminem va fer amb el hip-hop, Ah,
o com cantants blancs feien amb el soul, doncs nosaltres ho fem amb el flamenco i la cultura andalusa. Perquè està demostrat que és una cultura una mica superior a la nostra. I hem d'agafar i dir-los, ja t'ensenyem nosaltres com es fa bé. Menja el fuet, menja un fuet, està boníssim. Mira. Un fuet boníssim, Mira pa amb el tomàquet. pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet. Nyec! L'estratègia Rosalia. Nyec! Cap aquí. Aquesta és. Mentre ells es van menjar el pa amb tomàquet i escrivint-lo pa amb tomàquet, nosaltres els hi traiem tota la cultura musical. A Worth. canvi. Una mica com Colom a les Amèriques, no? Or, a canvi de miralls. Un mirall. Bum! No, però si Correcte. això és groc, això no serveix per res. Va dient, cap a dins. Quina secció tens tu? Jo Què ens portes aquesta setmana, Albert? vull Fem-ho fer dinàmic. una secció Vinga, de que què? crec que es pot repetir durant el podcast. En plan, Vale. en altres capítols a mi em faria il·lusió Seria- anar a fer una reiteració d'aquesta... De fet, seria perfecte, perquè és impossible cada setmana pensar seccions noves. Mhm. És impossible. Així que, perfecte. Com es titularà? Cata- La reacció. Catalufos. Expedients catalufos. Vale, ara ho he entès. De UFO, de... Què és OVNI. un UFO? Un objecte... En anglès és... les sigles d'OVNI, però en anglès no ho sé. Unidentified Flying Object. Molt bé. Vinc d'un Erasmus. Quina És ràbia. que es noten, M'han tio. fet una gana de deixar de fer És el que podcast. es ara noten, mateix. tio. Desenxufar i anar-me'n. Per això tu dius catalans lofi i jo dic catalans lo-fi. Lo-fi. He dit catalans. Catalans. Catalans lo-fi. Perquè quan obres una finestra es tanca una porta, no? Jo vinc a explicar una cosa que he après gràcies a un còmic de en Joan Ferrús i la Camille Vanier, que és vols venir a Montserrat a veure els ovnis amb l'Oriol Junqueras. Vale? A partir d'aquí he conegut una faceta de Montserrat que jo no sabia. Vale. Jo de Montserrat sé que hi havia uns escaladors Sí? molt enganxats a anar a Montserrat que es deien els Exploited Climbers Sí? i que alguna vegada es van disfressar d'alienígena. És que això té un tema. Veus? Vale. És un tema. Està relacionat aquí. Va, doncs pots seguir. Tens les bases, però no saps molt bé cap a on tirar. Els Exploited Climbers eren uns yonquis que es fotien de l'SD i escalaven. I un d'aquells dies van robar la moreneta Què de, dius? sí, de Montserrat. La poneta, però si està ja... Però eren escaladors, tio. Hòstia. Sí, sí. Vaya tarats, no? Eren uns tarats. I hi ha un documental molt xulo a YouTube que pots veure que parla dels Exploited Climbers, és mitja horeta o així, i un d'aquests, perquè ara tenen 70 anys, és gent que escalava als 70. I surt gent dient que jo he fet dies posat de l'SD que sense posar-me de l'SD seria impossible que fes. Perquè t'ha agafat la por. Que flipes. Segurament. Dius, això és impossible. És molt interessant, es pot veure. També es podrien haver matat. Sí, algun devia morir. Si no, escalant de sobredosis. Fàcil. Easy. El cervell fet merda. Encara guarden la moreneta, de veritat, la tenen ells. No, crec que la van tornar. Era perquè puedo. Ha! No? Ha, ha! I després la torna. Feien aquest soroll de Ha, dolent del Mario. Montserrat sempre han passat coses rares. Des del segle IX, que explica la llegenda que unes llums van caure des del cel a Montserrat i uns pastors ho van veure i això va passar durant diversos dies seguits i llavors van anar a veure què passava i van veure que la moreneta estava allà. Des de llavors, A vegades em costa saber si és una cosa ficcionada o és veritat aquesta llegenda. bueno, és una llegenda. O sigui, la llegenda existeix. La llegenda Que existeix. passés o no, ja... La llegenda existeix. Vale, vale. There is the legend. Existeix. Estava allà la moreneta. Leyenda existe. L'actual, l'escultura de la moreneta estava allà. Bueno, és que en teoria la moreneta no la van poder moure. O era una verge que li havia caigut un llamp. O sigui, Estava la moreneta. llegenda de la moreneta, tu la saps? No. Pues, és això de la llum, però a part la moreneta no la van poder moure perquè en teoria, segons la llegenda, era com que la van ficar en un carro i de cop i volta va passar a pesar tant que va destruir el carro i cada cop que l'intentaven allunyar de Montserrat era impossible. Llavors van haver de fer el monestir allà. Ah, doncs no la coneixia. Si la moreneta no va a Mahoma, Mahoma no sé quantos, no?
Sí. Per això es diu això. Sí. Sobretot Mahoma. En qüestió cristianes, els cristians pronuncien molt el nom de Mahoma. Diuen, si la moreneta no va a Mahoma, Mahoma no sé quantos. Mahoma va a la moreneta. Així és. Jo és com ho tenia entès. A partir de 1977 es va fer una tradició de que cada 11 de qualsevol mes la gent anés a Montserrat a avistar ovnis. I llavors, jo m'imagino, si un dia baixa un ovni i escull Montserrat, és perquè és un ovni una mica català, no? No em sorprendria, és un bon lloc per baixar. Però jo crec que és una mica, en plan, l'ovni que baixa queixant-se dels peatges, Sí. saps? És un omni que no divideix els comptes. Exacte, l'Omni que és d'una lluna de Mart i diu Mart ens roba, Marta ens robes, correcte. Mart ens roba, no? Un omni que és molt difícil introduir-se en el seu grup d'amics. Sí. Que diu bueno, és que jo no m'hi poso en aquests temes de política, però en realitat sí que s'hi posa i vota a Convergència. Vale, llavors ja m'estava caient bé, però ja... És un tipus d'ovni una mica estrany. Sí. Saps que té diners dels seus pares i tal. Exacte. És un ovni com els catalans, per exemple, ha volgut la independència, no? És d'una lluna de Mart i ha volgut la independència de Mart. No? I va cantant mentre va baixant no volem ser una lluna de Mart, no volem ser un satèl·lit ocupat, volem la independència, volem fotre el camp de Mart. Platón, fota't, ja no ets un país! Què? Li sonen campanes i ell sap que Plutón el van treure, però no acaba de... Platón! Però ell segueix, diu que Platón ja no... Ell aposta. Que jo sé de què va la història! Poseidón! Platón ja no és un país! Tens casos! Jódete! Tens casos. Poseidón! Paga la coca! Doncs jo m'imagino que aquest omni baixa, potser, i això és una fricada una mica tant, però potser si baixa a Montserrat baixa perquè li han arribat campanes de que Catalunya ha aconseguit la independència. Però com que està tan lluny la lluna de Mart, li ha arribat la mitja notícia, no? Que és que Catalunya va aconseguir la independència durant 5 segons. El seu emissari, durant uns segons, va enviar aquells primers segons va enviar la notícia. Pam. Abans que Puigdemont digués, ja no. Es va morir del susto i ja no va poder enviar Exacte, i només té aquesta petita tal. Torna, el Barça torna a ser bon equip. I jo vaig cap allà. Clar, baixa amb tota la il·lusió del món i tu què li dius a aquest ovni? Rac! Intentes parlar el seu idioma, no? Sí. Jo sóc educat. Clar, o sigui que jo intentaria escorrir el bulto. En plan, no, però el Kilian Jornet, vaya màquina. De locos. Pujant picos, a Montserrat no el puja per això, però l'Everest... Toni Bou, 14 campionats de MotoGP. No, què feia? Motocross? No sé què faria. Enduro. No sé què... Soc català, què vols que et guanyi? El Barça, nois joves, quina canya li foten, com juguen, es diverteixen. El Barça es torna a divertir. Tots de la Masia. I llavors, si algun 11 de qualsevol mes baixa un alienígena, que jo sospito que serà 11 de setembre, per opacar un altre esdeveniment que va passar, no? Jo crec que hauríem de deixar totes les diferències del nostre país i ens hauríem de disfressar tots de la CUP. Com es disfressa un de la CUP, Albert? Com el Machete. Jo ja no puc. Però tu et pots anar de banyos. Et fiques una americana, unes ulleres i tens sempre una pestanyeta de porno en el... Aquesta caca te l'acabaràs. Porno molt guarro. I fas de professor de filosofia una miqueta. No em costarà. Merlí. Exacte. Ho tens fàcil. Sí. I llavors ens hem de disfressar de la CUP tots i dir que hem aconseguit la independència fins que se'n vagi. Escorrir bultos. Però si li agrada el que sent, es voldrà quedar. No, perquè un català sempre sap quan anar-se'n. Com a casa enlloc, al final. Exacte. He estat molt a gust aquí, però... Me'n vaig, no voldria pas molestar. No, que Molt ben tinc vist. a la dona i se'n va. Tinc la nau a doble fila.
Exacte. Mal aparcat. Però si són les 7 de la tarda. I si les vols que se'n quotes vagi estan més. fatal. Si vols que se'n vagi... Queda't, home, queda, que després ens anem a Raz. Uf, I ell, oh, no. Ui. li falta Via Làctea. I aquest ha sigut el meu bloc, Molt bé. Llavors la secció que vols mantenir, què és? Parlar Catalufos. d'ufos sempre, Parlar de coses com paranormals catalanes. Magufos, no? De catalans, magufos. Exacte, catalufos. Vale. Perfecte, doncs m'agrada. Però no sempre, o sigui, cada 3 setmanes, o sigui, així aniré tirant. Quan vagis, clar. No hi ha tanta magufa de Tiraré una català. entrevista, quina vergonya ajena, l'altre dia editant el capítol anterior, Sí? Molta merda o què? Duríssim. Bé, almenys no et vas dormir, que és el que passarà amb aquest capítol d'avui. L'entrevista de la meva parella, que normalment és molt bona persona i es traga tots els meus capítols de podcast, És respectuosa amb les és teves merdes. respectuosa amb les meves merdes i tal, no es va poder acabar L'entrevista. l'entrevista. L'entrevista és dura. Va dir, Potser... em fa molta vergonya, Albert, no puc. Ojalà t'hagués pogut donar més joc, Albert, però és que No podies. feia molta vergonya. Sí, jo et veia als ulls, passant els ulls de por. Em van plorar una mica. Sí, com qui veia un autobús apropant-se. Sí, un Ple de accident. mariachis. Molt nen petit, atropellat. Sí. Va ser molt dur. Però bueno, estem aprenent, estem millorant. Què portes tu? Jo porto, Albert, ens has dit que no has participat mai en un Erasmus, no? Per això no tens cap... ni Jo coses de anglès, swingers no m'agraden. No saps ni anglès. Aquest xiste el vaig fer jo, Vaig lladre, no? O potser no. No tens ni idea Clar, d'anglès per anar a fer gaslight... i molt menys de lituano. No pots dir una cosa... Ah, no, potser no. Però sí, segurament sí. Està enregistrat. No saps res d'anglès ni saps el que t'aporta la cultura Erasmus. No, I és una llàstima, em sap molt greu. et canvia la vida. Et canvia la puta vida. Et canvia la perspectiva. I què he fet? T'he portat una Vive tu pròpia aventura Vale. d'una experiència Erasmus increïble. M'has portat un joc? Sí. M'agrada molt. Perquè jo fins ara t'he portat algun joc, però ara et toca a tu. M'agrada Pues... i toma i daca. Aquí estem. És bàsicament, saps com el capítol aquest de Black Mirror Bandersnatch, que te van donar opcions, així és una aventura, elige tu pròpia aventura. Torna a dir que és elige tu pròpia aventura. És una aventura, elige tu pròpia aventura. Saps el capítol Què aquest? esculls? Pues és una aventura, hi ha un moment on hi ha com uns camins a escollir, i tu allà pots elegir la teva pròpia aventura. I va canviant Saps de què em recorda? a un capítol de... De Black Mirror, Com es deia? Bandersnatch. Això mateix! Això mateix! Sí, Pues comencem, si vols. clar. Vale? Pensa que era molta feina, també. Vale. Obrir molts camps. Ahà. Per tant, potser t'intento dirigir cap a la història que vull Em explicar. sembla bé. Primer, La C! Què? M'has espantat, què has dit? La C. L'opció C. Vale, perfecte, perquè és la correcta. Que ara vull saber. Primer has d'escollir el país. Vale. La primera elecció que ha de fer una persona que se'n vulgui anar d'Erasmus és escollir un país. Clar, jo, per escriure aquesta història... És joc de rol una mica? Soc un personatge o sóc jo mateix? En plan, soc un jove Pensa que la història guai és la meva. Vale? Què faria en Free de 20 anys? Quin fàstic. Vale? Has d'intentar plantejar-te en Free de 20 anys. Vale? Vale. I això ens portarà a una història molt més guai. I això també et servirà, a part de Buah, conèixer tio, mai l'experiència... em cansaré de la pegatina. No? Correcte. Bongo Butraco, increïbles, tio. Chipirón, chipirón, nunca sale sol, chipirón. Has d'escollir el país, d'acord? Opció A. Aniré a França. M'encanta el menjar francès i la seva cultura, la seva gent antipàtica i no tinc opinió molt forta respecte a la pedofília. L'opció 2. Els francesos. Aniré a Suïssa. Vull practicar l'esquí i m'agrada molt la cultura suïssa. Sempre he volgut saber com se sent aixugar-se la polla amb un bitllet de 50 euros després de fer-se una palla. I l'opció C. Ets molt gruller, t'agrada molt el No faré tema un de Erasmus. masturbació. No faré un Erasmus, faré un Sèneca, perquè fa 3 anys que no trepitjo una aula i només vull fumar tremendos porros. I per últim, l'opció D. Aniré a Lituània. Sempre he pensat que els països de l'est d'Europa tenen molt a oferir i estan molt infravalorats. A més, sóc pobre com una rata. Què és el Seneca? És com un Erasmus però a Espanya. Ah, ui. I és per gent que fuma molts porros. Clar. I molt mala nota mitja, també. Quina opció creus que en Free de 20 anys va escollir? És que ja la sé jo. Bueno,
La D. Correcte, has anat a Lituània. Per què? Qualsevol de les altres opcions no acaben bé. A França, Quin és l'idioma de Lituània? el lituano, I com és? no el sé. Labas, sé dir labas, que és hola. Achiu, que és gràcies. I ja. Salut. Salut també ho sabia dir, però... No, que has dit això. Si haguessis anat a França, morts perquè pronuncies malament baguette. I en Baguette. francès t'apunyala. No és baguette, és... Correcte, i No. procedeix a apunyalar-te amb un formatge. I a ficar-te peres fins que et rebenti el fetge. Rebenti el fetge. Això és el que fan allà els Erasmus. Per això cap dels teus amics que van a França l'has tornat a veure després. Ah, exacte. L'opció D, bona elecció. Lituània està preciosa en aquesta època de l'any, a menys 8 graus i amb 3 hores de sol al dia. Has escollit el millor lloc. Ara has d'escollir a dintre de Lituània on viure els següents 6 mesos. Hi ha 2 opcions, és més senzill ara. Hi ha l'opció a l'habitació 632, al 7è pis d'una residència d'estudiants, que gràcies a les humitats i a la pudor que fa, sembla el decorat de The Last of Us. Compartiràs cuina amb 16 persones i dutxa amb 4. Fa 3 mesos va morir un estudiant perquè va tocar una de les portes d'una de les lavadores que feia un mal contacte perquè alguna de les rates s'havia menjat els cables. Però l'esmorzar i el croissant de la cafeteria valen 50 cèntims. Rentadora. O En aquest l'opció és ratadora, clar. l'opció B, un piset cuco al centre. Però em molaria que hi hagués com una contra molt gran al piset cuco, en plan. Però el teu veí és un psicòpata. El contra seria que series dels pioners de la gentrificació. I això no ho vol un Erasmus. Clar, Un Erasmus vol l'experiència bona. Erasmus vol creure's que és un explorador benefactor dins I, de la cultura. I a part, estant a la residència pots no involucrar-te en cap moment amb la vida real de la ciutat. Clar. Que també és el que busca un Erasmus. Pots dir, tu també ets espanyol? Sí, jo també sóc espanyol. I no fer cap mena d'amics. Donar-te la mà i ja 6 D'on mesos ets? així. De Màlaga. I en realitat és com el Sèneca, no? Però més lluny i més difícil de venir i tornar, que et fa sentir més aïllat. La primera setmana hi ha una Welcome Week, d'acord? Que és on et presenten tota la ciutat, et presenten la gent amb qui compartiràs els següents 6 mesos, es fan jocs de coneixença, etc. Es veu molt, bàsicament. I es fan excursions al voltant del país. És un temps increïble que t'ajuda a introduir-te en el grup i en la dinàmica. Tens 2 opcions aquí, que és A, vas i gaudeixes d'aquestes increïbles activitats tan ben organitzades. Fins ara està sent una mica un elige tu pròpia aventura, però és com... Quan un pare de dretes et diu que et pots estudiar el que vulguis, però en realitat acabaràs estudiant a l'AD, Correcte, saps? sí. No, És una bueno, falsa il·lusió Fes el social. de llibertat. Fes el social, que així podràs estudiar humanitats, Sí, a tu sempre t'ha agradat el social. així pots estudiar humanitats, no? Una mica del... I també hi ha números que se't donen bé les mates. Seria una desgràcia. Has Acabes pillat, fent i l'únic que pots has fer és pillat la dinàmica. AD. Has pillat la dinàmica. Has d'anar cap a on jo vull que vagis. Sí. Seguim. Vas i gaudeixes de la Welcome Week. Són activitats increïbles, molt ben organitzades i, òbviament, follaràs la primera setmana, com tots els altres assistents. O l'opció B, tu saltes. Tu estàs aquí per estudiar i aprendre. T'encantaria la part cultural, però no pots perdre el temps. El primer és el primer, els estudis. Els estudis. Jo sé que voldries agafar la A, però t'has despistat i has agafat el vol que no toca. Has arribat una setmana tard a l'Erasmus. Això és el que t'ha passat. Vale? Has arribat una setmana tard a l'Erasmus i ara ja tothom es coneix. Això em va passar a la uni. Clar, i el feeling és terrible. L'opció, t'has equivocat de vol. Bueno, doncs t'has equivocat de vol, arribes una setmana tard i ara tothom és amic. Hi ha 2 parelles noves. Passa molt això d'equivocar-te, Sí, hi ha 2 parelles noves i tots tenen referències i anècdotes que tu ja mai entendràs. El teu amic, que és l'únic català amb el que anaves, ja apenas parla amb tu perquè no vol juntar-se només amb els espanyols. Típica cosa que dius, no? No em vull juntar amb els espanyols perquè si no... I ara fa molta ràbia perquè, 1, espanyol sa puta mare, vale? Tu espanyol no ets. I 2, fins llavors, l'única paraula en anglès que l'havies sentit dir era Kentucky Fried Chicken o voulez-vous que sea de moi? C'est toi. Això és l'únic que l'havia sentit tu a dir amb ell amb alguna llengua estrangera. Però ara el notes et diu, perdona, com es diu... com es deia l'escarf, saps? Sí. Aquesta gent de merda que hem comentat ja abans. I un xaval que tu sospites que no li cau bé a ningú, no deixarà de dir-te en tot el curs, new guy, hey, newbie, novato, saps? Molt de peli americana, això. Sí, però te fiquen un mote i ell està com obsessionat.
Et dirà, no, és que tothom té mote, a mi em diuen sniper. Diuen sniper perquè el primer dia ja vaig lligar amb una. El seu és el més molón. Ella es pensa que sí, però en veritat li diuen sniper perquè té un ull bau que no se li obre del tot. I el té sempre tancat, li diuen sniper. Perquè té la tita molt fina. I té la tita molt fina. Li diuen ganzúa. Però ella es pensa perquè abre totes les puertes. No. És que és tita fina. I bueno, però a ell li fa gràcia i et diu pel mote, pues, ok. I ara has arribat que hi ha unes dinàmiques ja molt marcades, que és dilluns no sé quina discoteca, dimarts no sé quin pub, dimecres, saps? Cada dia, menys dissabte, se surt. Els dissabtes no, perquè s'ha descobert que és el dia que menys probable és que la rentadora et doni un calambrazo. Llavors tothom va a fer la rentadora els dissabtes. Les rates deuen estar de festa o el que sí, i tothom va els dissabtes a fer la rentadora. Però tots els altres dies se surt de festa. Ara llavors et toca escollir, ¿vale? Vale. Toca escollir quina festa vols anar. Tenim l'opció discoteca, fiesta Erasmus, birra €1. L'opció torneig de beer pong. L'opció barbacoa. Se't dona molt bé així. Fem la barbacoa al llac amb música en directe. O l'opció B, que és festa a l'habitació de les alemanes. Quina opció escolliries? La del llac. Error, Albert. Quina sorpresa. Error. L'opció bona és totes. Es fan totes cada dia. Totes. És un never enough, l'Erasmus. Tota l'estona, cada dia, tot. I el que has de fer abans de començar és un joc de cartes. Sempre un 1-1. Jocs alcohòlics. Jocs de cartes alcohòlics. No hi ha 1. Has de fer o un mai-mai o jocs que l'únic que vols és que cada ronda beguis 4 xupitos. Cara o creu. Si surt cara, beus un xupito. Si surt creu, 2 xupitos. Verdad o prueba. Però que la prueba sigui impossible. Sigui sempre beure. ¿Sabes? Métete un palo por el culo hasta la tráquea o bébete 2 chupitos. Pues beure, tot el rato, beure a saco. Y ahora con el palo, métete unos chupitos también. Això és la dinàmica abans de fer tot el que més. En algun moment indeterminat d'aquesta festa, quan ja comences a veure borrós, un tio que sap, inevitablement s'ha de preparar un tio que tu no saps per què, però et dona el feeling, segurament és portuguès, et dona el feeling que ha tingut alguna involucració activa amb un tema de trata de blanques. No saps per què, però hi ha aquest feeling. Bruteja, sí. La paraula és bruteja. I sembla com que li cau bé a tothom, és molt social i tot, però si li preguntes a qualsevol... Va sempre amb la camisa una miqueta... Exactament. Una miqueta... Camisa una miqueta oberta, porta una barbeta de 2 dies, un pentinat com... Comença a clarejar una mica, però com la crestita, saps? Fuma, però mai l'has vist treure el cigarro d'un paquet. No, correcte, fuma. Però mai l'has vist treure el... No. Sempre té un... Sempre el demana. Hey, sorry, man. Thank you. I aquest tio, tothom li cau bé i tal, no sé per què, però si li expliques aquesta visió que et dona de que havia estat traficant de... Però no fa pudor. No, olora bé. Olora carregat amb molt de perfum. Molt de perfum. Empalaga una mica. I a tothom que li diguis, tio, no et fa la impressió que aquest tio mal rotllo? Tothom et diu, sí. Però li cau bé a tothom, saps? Sempre el conviden. I en algun moment organitza moltes de les coses ell. És un tio raro. I en algun moment de la nit te ve i t'ofereix el pla més terrible i menys desitjable de la història. Però com qui... Potser jugant al beer pong... Karting. Per exemple. Hey, let's go karting. Sometime. Let's go now karting. Au! I està com obsessionat. Karting with bitches. En el beer pong, per exemple, let's go... Yeah, sempre hi ha bitches. Quan jugant al beer pong diu, si la meto ahora, la liamos, vamos de putas. Com qui no vol la cosa, no? Si la meto con los ojos cerrados, nos metemos una raya y vamos de putas también. Aunque cada cop va baixant una mica el nivell. Si abro la puerta sin caerme, nos vamos de putas. Sí, ganzúa. Vamos, ganzúa. Sí, si vamos de putas, vamos de putas. I al final vol liar algú per anar a putes. Bàsicament és això. S'acaba morint. I acaba liant algun tu l'esquives. Agafes una conga que hi hagi, n'hi ha moltes durant l'Erasmus, agafes una conga i t'escapes amb ell. És com el TMB, no? La conga. Hòstia, és la meva conga. Perdona, puges i ell segurament acabarà liant algun company així petit, timidet, xipriota probablement, i se l'emportarà. I serà l'últim dia que vegis aquell company xipriota.
ja no. A les notícies potser sí. Torna transmutat en un putero el dia següent i no el reconeixes. Sí. Amb la camisa també desmenjada, amb un cigarro que no saps de cap on vingut. Te trobes un RPP d'un Gentleman's Club que et recorda molt a ell, dius, potser és... Però mai pots arribar a estar segur, saps? Sí, sí. Però té un fort accent xipriota. Li veus en els ulls un record, no? Com un lleuger brillo després d'una lobotomia. Hey, come to the Gentleman's Club. Sí, com si ja està. Jo crec que t'has fet una idea de lo que és un Erasmus. Un altre dia intentem no gravar amb jet lag. Ha sigut durillo, eh?